estàs fotent, Hansi? Últimament estàs d'un raro molt pujat, Collons, això em passa per anar al psicòleg, hòstia, només em fot que fer coses rares. Au, ja està, ja m'has fotut la sessió de ioga al l'aire. Ioga? Ioga? Si això és ioga, jo sóc el Brad Pitt. Brad Pitt, tu tens d'en Brad Pitt el blanc dels ulls. Ara, això sí, a la dona sí que li tens una retirada, l'Angelina Colin, en tot cas. I si entra algun client, què? Collons, que s'esperi. O és que has llegit alguna vegada en un diari que algú s'ha mort esperant el tallat? Potser sí que jo estic raro per culpa del psicòleg, però tu cada dia estàs més refinat i més sibaritre. Jo refinat? Jo. I sibarita? Va, tira. Feia dies que t'ho volia dir. Tira, t'hauria de caure la cara de vergonya. Passa! Perdoneu, és cert? El què? El que diu el cartell de la porta d'entrada. Depèn, n'hi ha uns quants. És veritat, en lloc d'un bar sembla una delegació d'Hisenda. Una delegació d'Hisenda sense insultar, que el Naranjito és un lloc molt respectable. Em refereixo al que diu que la vostra especialitat és el sol i sombra. Aquest és cert. Doncs ja me'n pots fer 1 quilo. 1 quilo? Això no és una fruiteria. 1 litre, vaja. 1 litre no pot ser. Aquí hi ha coses molt perilloses. Mira, començant per en Popescu. És que no et puc fer 1 litre, perquè va contra els meus principis. En tinc pocs, però els pocs que tinc els cuido. Principis? Això és nou, no? No, no és nou. Hi ha persones en el món que tenim principis, com el que diu que no vull veure una bata blanca ni una ambulància fins d'aquí 1 any com a mínim. Et fot. Et posaré un sol i sombra. I si te l'acabes te'n posaré un altre. Però després t'hauràs de passar als espirituosos de baixa intensitat. Previ pagament, esclar. Aquesta frase em sona també a tràmit bancari. Tu no hauràs treballat en un banc? Tornem-hi. Aquest és un local respectable i el seu amo també. Hòstia. Què? Males notícies? Sí, són els papers del divorci. Sí. Ja ho deia jo que feies cara d'haver-te suspès l'autonomia. Ja vas bé, ja. Com has dit que et deies? No, si no t'ho he dit. O em dic Hansi. Doncs sí, vindria a ser una cosa semblant. Qual. Un cese temporal de les hostilidades. Que no es diu així, Hansi. Cese temporal de la convivencia matrimonial. Ja t'ho vaig dir. Això. Ara també hi entendràs, tu, amb divorcis. No, amb divorcis no, però jo llegeixo l'ola. No pas en aquest local. No, en aquest no, precisament, en un altre bar. En un altre bar? En un altre? Però quin altre bar? Si tu no tens temps d'anar a un altre bar? A més, tu em vas jurar fidelitat per secula seculorum al Naranjito. Home, però si aquí t'estàs tota l'estona que vols per 4 duros. 4 duros no fotem, Hansi. Collons, que últimament has apujat els preus. I per això ets capaç de fer-me el salt? No, al final et demanaré jo a tu el divorci, veuràs. Ei, senyors, que aquí hi ha algú afectat per un divorci real. Ve o no ve el sol i sombra? Bé. Veus? Ja m'has deprimit la clientela. Jo? Sí. No, per això rai. I què? Hi ha mala maror? Bueno, va demandat. Però un divorci no es demana. No, un divorci es demanda. De tota la vida que es demanda. Collons. Hòstia. I què, ha al·legat alguna cosa concreta? Una? No. 10. 10? No pot ser, Només la meva dona és capaç de trobar 10 raons per trencar un matrimoni. 10 raons? Collons, ja són raons, ja. Això passa per casar-te. Si no t'haguessis casat, que amb això no t'hi trobaries, home. Tu, vols fer veure que ets casat i callar, collons, home? Home, 10 raons, Déu-n'hi-do, Hosti, són moltes raons per demandar-te. Perquè teniu fills? No, per sort no. Però mira. Gelosia, avorriment, falta de comunicació, pèrdua de l'estimació, pèrdua de passió, crisi econòmica, incompatibilitat, intolerància, competència professional i infidelitat. Tranquil, això no hi ha cap jutge que t'ho admeti a tràmit. Sí? Hòstia. Veus? Amb els jutges passa com amb els àrbitres de futbol. Per un de bo, n'hi ha 100 que són uns inútils. Sí.
Home, t'haig de dir una cosa, De totes aquestes que has dit, la veritat és que jo n'he entès com a molt, un parell o tres. Jo i qualsevol. Bueno, i fins i tot tu, oi, Popescu? Jo, què vols que entengui jo? Una cosa, falta de passió vindria a ser com no tenir ganes de follar? Hòstia, collons, tu sempre pensant en l'únic. Hòstia, vols fer el favor d'estar-te calladet? Va, tranquil, oita, no preguntaré per res més, ja us ho fareu. Va. Ah, sobre Salfés. És que de vegades jo penso que som com un matrimoni. Bé, salvant les distàncies, esclar. El que més m'emprenya de tot això és que la meva dona deu anat al divorci perquè s'ha encunyat d'un tio que és metge i no trobava la manera de trencar el nostre matrimoni. Ho veus? Si és que totes les dones són iguals. Si t'ho tinc dit, Popescu, no te'n pots enrefiar, hòstia. Doncs la teva ex ha trobat un bon repertori, Sí, ja pots comptar. Un advocat fill de puta. Ja ha fet la llista. Ho puc veure? Esclar. Hòstia, no ho entenc. Què vol dir que ja no us estimeu? Collons, doncs, com totes les parelles al cap d'un temps. I a més, si l'Anna, la meva dona, ara passés per aquesta porta i em digués que vol tornar a mi, i tornaria sense pensar-ho. Si és que sóc un calçasses. No, home, no, què has de ser? Mira que n'he tingut d'ocasions per fer-li alçar i ser infidel. Però és que sóc burro. No, home, no, què has de ser? I això de la falta de comunicació, què passa? Que no xerres? Soc locutor de ràdio. Després d'estar 8 hores davant d'un micròfon, tampoc és que arribant a casa comencis a recitar Shakespeare. Però ella fa igual. Tampoc no xerra? No, també és locutora de ràdio. Collons, i aleshores el que diu aquí de la competència professional, collons, a mi em sembleu de lo més compatible. L'han passada a un programa de més pressupost i cobra més que jo. I pensar que em vaig tornar boig d'alegria quan m'ho va explicar. Però si és que sóc burro! No, home, no, què has de ser? Això de gelós jo ho entenc. De fet, és de les poques coses que entenc de tota aquesta partitura. Però una pregunta sense importància. La teva dona està bona? Sí. Però veig gelós aquella que es va encarar amb una companya meva de feina, també locutora, perquè deia que coquetejàvem en directe. Escolta, i el sexe, què? El sexe? Com tothom. Quan a ella li venia de gust. Clar, natural. Sí. Natural no, jo follo quan em ve de gust. No, aviam, aquí amb aquest senyor estem parlant de sexe sense pagar, no com tu. A més, no havíem quedat que tu estaries calladet? El que més m'emprenya de tot això és lo de la intolerància. Això ve dir alguna cosa així com que sóc un maltractador o vés a saber el què. Però si és que sóc burro. No, home, no, doncs què has de ser? Però d'això, i lo de la crisi econòmica dins del matrimoni? Van comprar una casa, jo no en tenia ganes. Perquè era més gran que la que teníem. I ja saps com estan les coses. Ens ve just per pagar la hipoteca. Mira que està ben aquell pis de la Rambla. Si és que sóc... No, home, que... I això de la incompatibilitat? Incompatibilitat? Mira, potser aquesta al·legació és l'única certa. S'està demostrant que molt compatibles no som, almenys per la seva part. Espero que no siguin més males notícies. No, la meva dona que ha retirat la demanda. Hombre, sí senyor! No. Ho ha fet perquè el manso del que estava encunyada, quan s'ha assabentat que m'ha posat la demanda de divorci, l'ha deixat. Suposo que no li ha interessat el tema. Bueno, i què? Heu quedat per fer les paus? No. He quedat amb el meu advocat per fotre-li una demanda a ella. Ja hi trobarà gust la cabrona, ja. Jo. Només t'ha faltat dir si és que sóc burro. Collons, doncs ja t'ho dic jo. Ets burro, però burro. Te n'adones, Popescu? Hòstia, el matrimoni. Te n'adones
que de tots aquestes 10 raons que ha esgrimit la seva dona, totes les parelles n'incompleixen com a mínim 2 o 3? Com et queda el cos? Fatal, fatal. Jo per això no m'he volgut casar mai, Clar! I no serà que no haurem tingut propostes. Mira, però, vamos, no et vull enganyar. I encara fa... No quan era... Si no fa ni 15 dies m'ha trucat una tia i em va dir por favor, te llamo de Airtel y tal, pero oye, es que bueno, para arreglarme los papeles de matrimonio. Dic, matrimonio, a mí no me pillas ahí ni en un... Vamos, ahora, si quieres otra cosa sí te la doy. Pero matrimonio no, amiguita. Però què? Què vols que et digui? Collonut, Que maco, que maco. Aquí falta com a mínim una altra capa. És més, et diré que a mi m'agradava més abans. Que no fotis. Ja tens prou pintura? No, Hansi, pasta, que vaig a comprar. Sí, a sobre te l'hauré de pagar jo, hòstia. Estàs aquí tot el dia. Collons, no me les miro pas jo a les parets, hòstia. Qui s'està davant de la paret? Tu. Collons, ets tu el que te la mires, ets tu el que la gasta. Collons, paga tu la pintura. Me cago en Judes. Et donen una i t'agafes el... Va, home. Tomar pel cul, home, ja. Tomar pel cul, tu i la pintura i tothom. Bueno, espera't, hòstia, ja et compraré el Lola o el Lectures.